l'esforç de tots un poble més segur, per una cultura a l'abast de tots. Fer de l'educació una virtut i un desig, l'esforç i constància arribarem. Fets i no paraules, un projecte en comú, volem aportar el millor de cadascú. Que la prudència no ens faci ser traïdors, formar una promesa en una realitat. Acompanya'ns, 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 i tens molt a dir. Acompanya'ns, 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 i tens molt a dir. Amb la terra per petits, joves i grans, volem connectar i comunicar. El límit ets tu mateix si tens molt a fer, treballar pel poble i les persones. Si tens molt a dir, escolta.